Hola, què tal? Molt bona tarda. La cadena Viena ha comprat l'antiga seu del diari de Terrassa al carrer Vinyals. L'emblemàtic edifici, obra de l'arquitecte Jan Baca, ha passat a mans d'aquesta cadena de restauració que vol ampliar la seva seu central a Sabadell i necessita més espai per a oficines. Us ho expliquem en uns moments. Primer, el sumari. Dijous es celebra una jornada on s'analitzarà com fer front a la manca d'habitatge social. També es donarà a conèixer l'informe de la Universitat de Barcelona que avala les sancions que l'Ajuntament aplica a bancs amb pisos buits. Les escoles Santa Teresa de Jesús, Mare de Déu del Carme, Delta i El Cingle han rebut aquest dissabte el distintiu que les acredita com a escoles verdes. 4 centres terrassencs més han renovat l'acreditació. El Club Natació Terrassa podria perdre les seves dues grans figures de la secció de natació. Albert Puig i Carla Campo han rebut ofertes d'universitats dels Estats Units per compaginar els estudis amb la natació. Després de mesos de rumors, finalment l'antic edifici del diari de Terrassa ha estat adquirit per la cadena Viena. L'empresa de restauració necessita ampliar les oficines de l'empresa que té a Sabadell. Se li han quedat petites i necessita més espai per a oficines. La cadena Viena ha adquirit l'antic edifici del diari de Terrassa. L'empresa de restauració ha arribat a un acord amb el BBVA, actual propietari de l'immoble, per tancar l'operació. Així ho han confirmat a Canal Terrassa Vallès els responsables de la companyia. L'àrea d'expansió de Viena ha estat l'encarregada de portar les negociacions amb l'entitat financera. D'aquesta forma, l'emblemàtic edifici del carrer Vinyals, obra de l'arquitecte Jan Baca, passa a mans d'aquesta cadena de restauració. Els seus responsables tenen previst destinar aquest nou espai a ampliar les oficines de l'empresa. Actualment, Viena té la seva seu al polígon industrial de Can Roqueta, Sabadell, uns locals que s'han quedat petits i que s'havien d'ampliar. Des de l'empresa han volgut deixar clar que no es tracta d'un trasllat, sinó d'una ampliació, i que les oficines centrals continuaran a la seva seu de Sabadell. Durant els propers mesos, Viena estudiarà les possibilitats que ofereix l'edifici per determinar i valorar els usos concrets que acollirà aquest nou espai de la companyia. De moment, però, no s'ha volgut posar cap data per fer efectiu el trasllat. El passat 10 de març, el diari de Terrassa va deixar l'edifici que ocupava des de l'any 2002 per ubicar-se en un nou espai al carrer Vallhonrat. Continuen les tasques d'enderrocament del projecte d'esponjament de Can Anglada. El passat 28 de febrer es va començar a tirar a terra el primer edifici amb feines internes. Ara, però, ja demoleix parets una retroexcavadora. Entre aquestes imatges i aquestes han passat 19 dies. El projecte d'esponjament de Can Anglada entra en una nova fase. Fins ara s'havien realitzat feines internes als habitatges, però des d'aquest dilluns a la tarda s'han començat les tasques d'enderroc de la façana del primer dels edificis afectats, el 255 bis del carrer Sant Damià, al bloc 9. Una retroexcavadora de 70 tones i amb un braç de demolició de 28 metres tira a terra grans elements. Les runes es remullen per evitar al màxim la pols. Una altra grua de 30 tones manté una pantalla de protecció per esmorteir el soroll i evitar la caiguda de restes als edificis propers. Es calcula que dimecres s'haurà enderrocat tot l'edifici. Es retirarà totes les runes que es provoquen i això, doncs, en principi, són unes 8 setmanes d'enderroc d'aquest bloc. El terreny alliberat acollirà zones verdes i espais públics. Entre setembre i octubre es començarà a enderrocar el segon bloc i a principis del proper any el tercer. Es preveu que finalitzi la primera fase del projecte durant el 2015. La remodelació urbanística sencera contempla tirar a terra 9 edificis, amb un total de 184 habitatges i 22 locals comercials. La intervenció està pressupostada en 6 milions d'euros que aporten a parts iguals la Generalitat i l'Ajuntament. L'Ajuntament de Terrassa seguirà sancionant els bancs amb habitatges buits. De fet, el consistori ha obert 6 nous expedients. A més, per abordar el problema de la manca d'habitatge social, la ciutat acollirà una jornada aquest dijous. L'Ajuntament de Terrassa està tramitant 6 nous expedients sancionadors a bancs per tenir habitatges buits durant més de 2 anys. Aquests s'afegiran als 3 expedients anunciats prèviament. Les entitats financeres hi han presentat al·legacions, però el consistori les ha desestimat. De fet, té previst cobrar les 3 multes de 5.000 euros cadascuna en els propers dies. Així ho ha donat a conèixer l'alcalde de Terrassa en la presentació de la jornada Com fer front a la manca d'habitatge social, que se celebrarà el proper dijous 20 de març a la ciutat.
Serà en aquest àmbit on es donarà a conèixer el dictamen jurídic elaborat per la Universitat de Barcelona que avala la total legalitat de la gestió que està duent a terme l'Ajuntament, emparant-se en l'obligació de les administracions públiques catalanes de sancionar les entitats financeres que disposen d'habitatges buits. Molt clarament entenem que estem en la línia correcta i que les nostres accions tenen 100% un fonament legal i, per tant, una vegada més, doncs, ho hem de repetir, nosaltres no farem marxa enrere i continuarem amb aquesta mateixa línia sempre dintre la llei i sempre treballant perquè aquesta llei es compleixi. Nosaltres la complirem, però també demanem, volem, exigim doncs, que les altres administracions, que els altres ajuntaments, que també el govern de la Generalitat doncs, pugui fer efectiva el compliment d'aquesta llei. Organitzada per l'Ajuntament, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i l'Observatori dels Drets Econòmics, Socials i Culturals, la jornada de dijous pretén donar a conèixer la tasca feta fins ara per aconseguir aturar els desnonaments i aconseguir posar a disposició de la societat habitatge un preu social, així com compartir i analitzar les experiències existents. Ara el que estem parlant és de que les institucions es sumin, no, en aquesta lluita, perquè si no realment no només estem parlant de que la gent es queda al carrer, sinó de que tot el model, no, la democràcia en si mateixa es posa en crisi perquè no serveix per defensar les vides de les persones i bueno, això és bastant greu. No arribem a un 2% d'habitatge social, és a dir, no tenim hores d'ara habitatge on allotjar aquestes milers i milers de famílies que estan sent expulsades de casa seva i, per tant, no hi haurà una política de reallotjament adequat, sinó partim de la necessitat d'actuar en el parc d'habitatge buit. No tenim el temps de construir aquest parc d'habitatge social que ja tenen els països del nostre entorn, que es situen entre el 20 i el 30%. Es calcula que a Terrassa hi ha actualment 4.000 habitatges desocupats i que cada dia es produeixen de 2 a 3 desnonaments. Continuem parlant de temes relacionats amb l'habitatge perquè la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca de Sabadell porta ja 15 dies ocupant una oficina del BBVA. Demanen a l'entitat bancària que aturi el desnonament de 10 avaladors hipotecaris. Ja porten 15 dies ocupant aquesta cèntrica oficina del BBVA a Sabadell. D'aquesta manera pressionen el banc per evitar el desnonament a 10 avaladors hipotecaris. El cas és que, segons la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, aquests avaladors van signar com a copropietaris, encara que aquests ho desconeguessin i no en fossin informats. Ara han de respondre dels impagaments. Los avales no eran tal, sino que resulta que los metieron dentro de la escritura como copropietarios, ¿vale? A la hora de firmar y tal. Lo que son los notarios y tal no informaron bien, no informó bien la banca, no informó bien nadie a la hora de respetar lo que estaban firmando. En aquestes dues setmanes, unes 25 persones han estat per torns fent guàrdia a l'interior de l'oficina. Aquest dimarts, però, han tancat les portes i ja no es permet l'entrada a ningú excepte els treballadors. Això sí, deixen sortir. Des de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, insisteixen que en aquestes dues setmanes han mantingut dues reunions amb els responsables del BBVA, però que aquests no han volgut negociar per desvincular els avalistes dels deutes hipotecaris. Nosotros esperaremos aquí a ver si nos dan alguna solución. Espero que se sienten a negociar, que den alguna respuesta ya. Porque así no vamos a estar. Nosotros no queremos realmente estar aquí. No es una cosa que nos guste, pero nosotros no nos vamos a ir si no tenemos ninguna respuesta del BBVA, ni por lo menos alguna solución, que no sean palabras vacías, ni que sean soluciones inválidas, ni que sean las cosas que han estado haciendo hasta ahora, que ha sido pasar la pelota. Des de la porta de l'oficina es convida els conductors a tocar el claxon en suport a les famílies afectades. D'aquesta manera, molts conductors s'apunten a la crida. L'Ajuntament està presentant el nou reglament de participació ciutadana. Els diferents districtes estan acollint sessions on s'expliquen les novetats i on les entitats i ciutadans fan les seves aportacions. Ahir es va fer la reunió al districte 5, avui es farà el 3 i dijous el 2. Tothom qui vulgui també pot dir la seva a través d'internet. El Centre Cívic Avalí Estranger ha estat el punt de reunió per difondre entre els ciutadans del districte 5è el procés de renovació del reglament de participació ciutadana. Aquest és el tercer dels 6 districtes de la ciutat que acull els consellers de l'organisme, caps de comissions sectorials, presidents d'associacions i entitats veïnals i ciutadans a títol individual en una primera sessió en la qual ja s'han aportat les primeres idees. Aquestes sessions es divideixen en dues parts. Una primera que es presenta les novetats més importants d'aquest esborrany de reglament de participació ciutadana. I una segona part que és més dinàmica, que la gent treballa en grup, en la que diguem-ne, les entitats i les persones a títol individual poden fer aportacions. La gent el que vol és participar i decidir sobre la política local i doncs,
estem recollint les aportacions i després hi haurà tot una altra segona volta i tot un procés de, bueno, d'estudi tècnic polític per recollir aquelles aportacions que calgui. L'esborrany contempla novetats com poder participar a partir dels 16 anys o obrir més els Consells de Districte a la participació individual. Aquest procés va arrencar mitjans de febrer amb la presentació d'un nou esbós de reglament amb l'objectiu de facilitar i millorar la relació entre ciutadans i l'administració local. Des de fa dies es poden fer aportacions al bloc de l'Ajuntament a internet, unes propostes que després seran motiu de debat i reflexió en les sessions de cada districte. Per aquest dimarts, la reunió veïnal es farà al districte 3 i dijous al districte 2. Nova convocatòria dels Premis Cambra 2014. Les empreses de la demarcació de Terrassa poden presentar per correu electrònic les seves candidatures. Aquestes seran valorades per un jurat que triarà els guanyadors de les 5 categories. La Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa ha obert un any més la convocatòria dels Premis Cambra 2014 a totes les empreses presents en algun dels 12 municipis de la demarcació de Terrassa. En l'edició d'enguany s'estrena el nou eslògan «Empreses en marxa». El termini perquè les empreses de la demarcació presentin les seves candidatures és fins al 25 d'abril. Després, un jurat multidisciplinari format per persones de prestigi vinculades al món institucional, polític, empresarial i periodístic valorarà i votarà les candidatures per procedir a l'elecció dels guanyadors. Les empreses es poden presentar en 5 categories diferents: internacionalització, responsabilitat social corporativa, impuls de la innovació, la recerca i el desenvolupament, gestió del talent, formació i coneixement i millor iniciativa comercial i de serveis. Entre les novetats d'aquesta edició destaca la incorporació de la nomenclatura gestió del talent a la categoria de formació i coneixement. Això vol posar en valor aquesta qualitat com a element estratègic en l'estratègia global de l'empresa. També la categoria de responsabilitat social corporativa s'orienta especialment en aquesta edició a posar en valor les empreses que desenvolupen polítiques o accions encaminades a la responsabilitat social en l'àmbit de l'eficiència energètica. Per últim, s'ha ampliat la categoria del Premi Cambra a millor iniciativa comercial i de serveis a tot el col·lectiu empresarial, tant del sector de comerç i serveis com l'industrial. Tots els interessats poden consultar les bases de participació al portal web dels Premis Cambra i enviar les seves candidatures al correu electrònic de la Cambra. Ja són 10 les escoles terrassenques amb el distintiu d'Escola Verda que dona la Generalitat. Aquest any 4 centres més sumen a aquest reconeixement per fomentar el respecte al medi ambient. Són Santa Teresa de Jesús, Delta, El Cingle i Mare de Déu del Carme. 4 noves escoles de Terrassa ja compten amb el distintiu d'Escola Verda que atorga el Departament d'Ensenyament. Són Santa Teresa de Jesús, Delta, El Cingle i Mare de Déu del Carme. D'aquesta manera es reconeix la tasca que realitzen en aquests centres per fomentar el respecte del medi ambient i com ho apliquen en la vida quotidiana de les escoles. En el cas de l'Escola Mare de Déu del Carme hi ha hagut una formació específica per als professors i s'han creat comissions de treball per tal d'aconseguir aquest distintiu. A més, el centre ha impulsat actuacions entre els seus alumnes, com els treballs manuals amb material reciclat a primària, la creació d'una agenda verda secundària i el foment d'hàbits saludables en l'alimentació. I darrere aquests documents, sobretot, hi ha vida, vida quotidiana, diària, des de la distribució del reciclatge, no? De com s'està recollint, o la recollida selectiva del reciclatge als patis, a la nostra cuina, al menjador, fins a un ús més sostenible del que són les instal·lacions, o també la conscienciació del tema energètic. O sigui, totes aquestes coses estan incorporades dintre d'aquest pla. O la supressió de paper a través de la... Tenim una plataforma de comunicació amb les famílies, de treball amb el professorat, i això ha produït una reducció en el cost de l'ús del paper. A més, l'Escola Mare de Déu del Carme porta a terme 2 treballs de recerca de batxillerat relacionats amb el medi ambient. Un d'ells, amb el suport de l'OPC, investiga com conrear amb aigua de mar. L'altre, que es presentarà en un congrés internacional a Singapur, analitza com es contaminen diversos tipus d'aqüífers reproduint-ho al laboratori. 14 alumnes del Badruna participaran aquest dissabte a Barcelona en la final espanyola de la BEX Robotics Competition, un concurs que arriba dels Estats Units. Si guanyen, amb els seus robots que encistellen pilotes, disputaran la final mundial a Califòrnia.
Aquests robots encistellen i recuperen pilotes. Poden jugar una mena de partit de bàsquet per a màquines. Han estat construïts i programats per 14 alumnes de segon de batxillerat de l'Escola Badruna Vall, dividits en dos grups. Des del desembre es preparen per participar en una competició de robòtica que va arribar a Espanya provinent dels Estats Units ara fa 2 anys. S'anomena Vex Robotics Competition perquè els robots han de fabricar-se únicament amb les peces d'aquesta firma. Sota la supervisió de 2 professors, Michael Blanco, d'informàtica, i Esther Rodríguez, de tecnologia, fins i tot han construït un terreny de joc per practicar. Tenen un temps, diguéssim, autònom, en el que el robot va sol i amb sensors va verificant on està la pilota, què fan la pilota, la gensa, l'agafa, la fica, i un altre que, programant, evidentment, en llenguatge C, s'agafa un mando i amb el mando hi ha un pilot que va dirigint. Es tracta de ficar unes boles en uns tubos i d'anar-les canviant de camp. Cada part del camp té una puntuació diferent i si som capaços de portar més boles al camp que més puntuacions doni, doncs guanyarem. Les moltes hores de dedicació han donat els seus fruits. Al febrer, amb uns prototips diferents, van presentar-se a la final catalana i van quedar segons i quarts i també van guanyar un premi pel treball en equip. Aquest dissabte se celebra la final nacional al World Trade Center. Es calcula que participaran una 15ena d'equips provenients de tot l'estat espanyol en la categoria de secundària. Qui guanyi passarà a la final mundial, que se celebrarà a Califòrnia. Els 2 nedadors estrella del Club Natació Terrassa, Albert Puig i Carla Campo, podrien continuar la seva carrera als Estats Units. Els 2 esportistes terrassens han rebut diverses ofertes d'universitats americanes. La secció de natació del Club Natació Terrassa podria perdre les seves 2 grans figures a final de temporada. Albert Puig i Carla Campo han rebut ofertes d'universitats dels Estats Units per compaginar els seus estudis amb la pràctica de la natació, segons han comunicat a Canal Terrassa Vallès. Puig, flamant guanyador de la nit de l'esportista, té una oferta de la Virginia Teach. A principis de maig, el nedador del Club Natació Terrassa, que la setmana vinent complirà 20 anys, haurà de passar una prova d'accés per accedir a aquesta universitat. D'aconseguir-ho, l'agarenc estudiaria ciències de l'esport i competiria en una lliga on es troba l'elit de la natació mundial. Per la seva banda, Campo, que ha acabat la carrera en màrqueting i relacions públiques, vol cursar un màster en direcció de comunicació. La nedadora barcelonina, però, té diferents propostes, entre elles les universitats de Harvard, Columbia i Kingsburg. Campo, de 22 anys, també farà a finals de maig la prova d'accés per ser admesa en algun d'aquests centres i competir en la Lliga Americana. Sens dubte, un salt qualitatiu en la carrera professional de tots 2 nedadors, que paral·lelament ja estan immersos en la preparació per al Campionat d'Espanya del mes vinent. Una cita on buscaran el bitllet per al proper Campionat d'Europa. Parlem ara de la jornada de waterpolo, que va ser molt positiva. L'equip masculí del Club Natació Terrassa va complir amb els pronòstics i va derrotar l'últim classificat, l'Helios de Saragossa. Tot i la contundència del marcador, 15-6, els agarencs van haver de remuntar un marcador advers en els primers minuts. El Club Natació Terrassa ha derrotat aquest dissabte l'Helios de Saragossa per 15-6 en partit corresponent a la 17ª jornada de la divisió d'honor masculina de waterpolo. Tot i rebre el cué de la classificació del conjunt visitant, s'han portat el primer parcial per 0-1, després que Joshua Jack Brown hagi superat Iñaki Aguilar. Els de Javier Aznar han aguantat el ritme dels agarencs fins a la meitat del segon quart. 2 gols de Sergi Mora eren contrarrestats per un altre de José Luis López, situant un sorprenent 2-2 en el marcador. Ha estat llavors quan l'equip de Dani Nart ha imposat la seva major qualitat tècnica. Físicament, els terrassencs han estat superiors i han millorat el seu percentatge en atac, encadenant un parcial de 9-0, que ja ha estat definitiu. Òscar Carrillo, amb 5 gols, ha estat el màxim realitzador del partit. Aquest partit, doncs, quan fas els càlculs inicials, doncs, són punts que no es poden escapar. La veritat és que de l'Helios esperàvem un equip molt competitiu i bueno, quan hem aconseguit hem tingut que centrar-ho molt en defensa, apretar molt més des del pressing, intentar anar a buscar més la pilota i sortir més al contraatac, i jo crec que l'avantatge no està tant en l'atac posicional sinó més els desequilibris que provocaven en velocitat. El Natació es manté tercer a la classificació, ja que el Mataró també ha guanyat. Dissabte els de Nart visiten el Canoe amb el play-off pel títol virtualment a la butxaca.
Per la seva banda, l'equip femení del Club Natació Terrassa va sumar el segon triomf consecutiu després de guanyar 7-11 a la piscina del Club Natació Hospitalet. No va tenir gens fàcil l'equip de Xavi Pérez, tot i aconseguir un parcial de 0-2 d'inici, amb dos gols d'Alba Sánchez i Gemma Gutés. L'Hospitalet va reaccionar i va equilibrar el partit. Un parcial, però, de 2-6 en els dos següents quarts va acabar encarrilant la victòria del Natació. Les agarenques es consoliden en el sisè lloc amb 25 punts a només 3 del cinquè, el Club Natació Rubí. Dissabte, el Club Natació Terrassa rep la visita del líder, el Club Natació Sabadell. I en hoquei, un any més, l'Atlètic es queda sense el premi de la Copa del Rei i un cop més davant del Reial Club Polo, que s'ha convertit en la bèstia negra dels de Roger Pallarols. En la final disputada el diumenge al Club de Campo, els de la Diagonal es van imposar per 3-2 amb un gol de David Alegre a 2 minuts per al final. Un any més, el Polo ha deixat l'Atlètic sense el premi de la Copa del Rei. Els barcelonins han derrotat els agarencs per 3-2 en la final disputada aquest diumenge a les instal·lacions del Club de Campo de Madrid. Àlex Casasayas i Borja Casanovas han donat el primer avís abans que Roger Pedrós avancés als de Carlos García Cuenca als 17 minuts. Quatre més tard, el Polo ha ampliat les diferències en transformar Borja Llorenç un penal córner. El conjunt de Roger Pallarols, però, no ha llançat la tovallola i Iñaki Freixa ha fet el 2-1 abans del descans. L'Atlètic ha empatat els 10 minuts del segon temps mitjançant Albert Beltrán, però el Polo ha tancat en la seva àrea els groc i negres en els darrers minuts. Quan semblava que la final es resoldria en els shootouts, l'agrenc David Alegre ha fet el gol de la victòria dels barcelonins. El Club Egara ha perdut per 3-1 els shootouts amb el Taburiente, que s'ha penjat la medalla de bronze. En la Copa de la Reina, títol per al Club de Campo en superar la Reial Societat en la final. L'Atlètic ha acabat quart en caure 1-0 amb el Polo amb el partit pel tercer quart lloc. I en futbol, el Sant Cristòbal veu com les opcions de salvar la categoria s'esvaeixen jornada rere jornada. Diumenge el conjunt parroquial va mereixer com a mínim puntuar davant del Júpiter, però al final va perdre per 1-2. Abans del descans, Borja de penal va neutralitzar el gol del visitant Àlex. La segona meitat va ser molt oberta i amb arribades a totes dues porteries. Dani del Río va tenir un cop més una actuació destacada a la porteria del Sant Cristòbal, però no va poder fer res per evitar el segon gol dels barcelonins, obra de Mechi en el minut 82, quan els agarencs jugaven amb 10 per expulsió de Néstor. En la jugada següent, el Júpiter es va quedar també amb 10 per doble amonestació a Javi Santaolalla. Però el Sant Cristòbal no va tenir opcions clares d'empatar. Els parroquials, en 11 punts, ja de la salvació, creuen que l'àrbitre va acabar sent decisiu. És un salto de cabeza que van los dos, expulsa a Néstor y bueno, se ha notado porque Júpiter tiene buen equipo, ya sabemos cómo era, y a partir de ahí pues y hemos estado bien dentro de los minutos que hemos estado con 10 jugadores, pero marca la diferencia. Con un equipo así, en estos momentos marca la diferencia en jugador menos. Qui sí ha certificat la permanència a la categoria, concretament a la divisió d'honor juvenil, és la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa. El conjunt d'Oliver Vallabriga va derrotar diumenge el Nàstic de Tarragona per 3-1 i a 4 jornades per al final ja ha assegurat matemàticament la salvació. Els llocs de descens es troben a 14 punts en només 12 per disputar. Els tarragonins van dominar els primers minuts i es van avançar en el marcador mitjançant Gabriel, però Ivan i Roger van capgirar el marcador abans del descans. Aitor, en el segon temps, va fer el tercer per al Jàbec. Els agarencs, setens amb 40 punts, visiten dissabte el tercer classificat, el Badalona. Marxem avui amb la música de Charango i els olis de Josep Ferrer, una exposició plena de retrats i paisatges que podeu veure fins al 3 d'abril a la Galeria del Centre Cultural Social, al carrer de la Font Vella. Més notícies als butlletins horaris de la Ràdio Municipal, al 95.2 de la FM, al web terrassadigital.cat i a les xarxes socials, Facebook i Twitter, de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que vagi molt bé.